La 8a edició de l'Ella Valora l'Esport ha reconegut prop d'un centenar d'esportistes de diferents categories i disciplines per la seva tasca realitzada la temporada 2023-2024. L'Espai d'Arts Escèniques Casal de l'Ella s'ha vestit de gala per celebrar la Festa de l'Esport a l'Ellenc en un acte que ha reunit més de 250 persones. Ha sigut fantàstic, són uns reconeixements que a part de la part competitiva, no hem d'oblidar que l'esport al final és competitiu, però també hi ha una part molt important de valors. Sobretot també destaquem molt l'Escola d'Iniciació Esportiva, on els valors són fonamentals. I després, avui, a mi m'agradaria... Bueno, és el que he fet, un homenatge a les entitats. Valoro moltíssim la seva gran tasca que fan, tant educativa, formativa com esportiva. Per mi, em trec el barret davant d'ells. La gala ha servit per celebrar els èxits esportius dels alellencs i per commemorar els valors de l'esport com a eina transformadora de la vida. A banda de fomentar el compromís, la pràctica esportiva potencia el treball en equip i la responsabilitat. Practico des de fa molts anys a l'enduro. De fet, he practicat moltes especialitats de moto, totes de l'estil off-road, que és fora de carretera. I bueno, en aquests moments doncs, encara estic actiu, amb 49 anys, doncs, fent campionats i seguint entrenant i corrent. La bici de velòdrom, perquè està portada al carrer. Tota la part, la bici de velòdrom està orientada a treure el màxim rendiment físic, llavors el que ens agrada és agafar aquesta part i treure-li la part tècnica. Per mi és tot un honor que hagin donat llum a un esport tan minoritari que gairebé no coneix ningú. Llavors per mi és tot orgullós que el meu poble hagi fet un reconeixement per això, la veritat. A banda dels reconeixements habituals de la gala, enguany s'ha lliurat un premi especial consistent en un abonament d'un any al complex esportiu municipal a 9 esportistes de l'Ella.